Bon vespre a tots. Nosaltres volem expressar que estem molt feliços. Avui venim a celebrar una victòria, la victòria de la gent. Castelló de Rugat tindrà una residència i un centre de dia. I això és plena de satisfacció i gratitud. I dona sentit a estar avui així dalt sentats en aquesta cadira. Tindrem un centre de dia i residència. I això serà gràcies a tots i totes els veïns i veïnes. Gràcies a l'equip del govern de Vicent Moreno, que en el seu temps va treballar per poder tindre'l, i gràcies a l'actual corporació i també, finalment, a la Diputació de València i a la Conselleria d'Igualtat, que després de 20 anys d'immobilisme del Partit Popular, enguany es tornaran a construir residències públiques al País Valencià, una d'elles al nostre poble. Tindre una residència, així en Castelló de Rugat, és molt important i va millorar la vida dels nostres veïns i veïnes. Pocs pobles poden gaudir d'aquestes infraestructures tan importants. És un pas endavant cap al poble que tots i totes volem. Des de Compromís, en reiterades ocasions, hem expressat la necessitat i la nostra voluntat de que hi haguera un centre de dia a Castelló de Rugat. I és per això que nosaltres votarem a favor d'aquest punt en tota la majoria del món. Gràcies.